En el marc de l'Smart City Expo World Congress 2017, a l'estand de la Diputació de Barcelona es va presentar l'estudi sobre les destinacions de turisme intel·ligent a la demarcació de Barcelona. Es tracta d'un estudi que ha estat possible gràcies a un conveni entre la Diputació i la Universitat Oberta de Catalunya. Francesc González, professor dels Estudis d'Economia i Empresa d'aquesta universitat, explica què és el que han analitzat. El que nosaltres hem fet en aquesta diagnosi és, en definitiva, buscar informació sobre indicadors per crear una base de dades que ens ha servit per gestionar després i crear també un sistema d'indicadors a nivell municipal sobre la situació del turisme intel·ligent a Barcelona, a les comarques de Barcelona, i això ho hem fet en base a quatre grans àmbits. L'àmbit de tecnologia, com no podia ser menys, àmbit de sostenibilitat, àmbit d'innovació i producte i l'àmbit de governança. A partir de la combinació d'aquests diversos àmbits i aplicació d'indicadors per a cadascun d'ells, hem confeccionat un quadre de comandament que ens ha permès valorar quins són els punts forts i punts febles en turisme intel·ligent que les destinacions de Barcelona tenen, i a partir d'aquí, a partir d'aquesta diagnosi sobre el quadre de comandament, doncs realitzar tota una sèrie de recomanacions pels municipis, per les destinacions que vulguin avançar en aquest terreny del turisme intel·ligent. Les destinacions turístiques intel·ligents són ciutats o pobles que integren la tecnologia en tot l'ecosistema turístic i la fan incidir sobre totes les fases de la creació de l'experiència turística. Aquestes destinacions difereixen de les Smart Cities, o ciutats intel·ligents, en els seus objectius. Les primeres es centren en satisfer les necessitats dels turistes, mentre que les segones enfoquen la seva missió en la governabilitat i la qualitat de vida dels residents. L'aplicació de la tecnologia a les destinacions de turisme intel·ligent serveix per millorar l'implementació dels principis de sostenibilitat, innovació i qualitat de vida en els llocs turístics. Per a l'estudi s'han analitzat fins a 80 indicadors de 25 ciutats diferents de la demarcació de Barcelona i també de la resta d'Espanya. Es tractava de fer un diagnòstic de l'estat actual de les destinacions turístiques intel·ligents, veure quines estratègies hi ha implantades al territori, quines mancances persisteixen i quines són les demandes tecnològiques que tenen els turistes. I el que objectivament estàvem buscant que era tenir una fotografia sobre l'estat del desenvolupament de l'Smart Tourist Destination, l'estat de la intel·ligència turística de les nostres destinacions. Volíem fer una fotografia d'en quin punt es trobàvem en relació al nivell de desenvolupament d'aquestes destinacions turístiques que tenim i la seva adaptació als estàndards d'una destinació turística intel·ligent. Els resultats han de permetre a cada destinació valorar en quin punt es troben en comparació amb la resta i, a partir d'aquí, millorar. No ens ha interessat fer un rànquing de municipis, sinó donar les eines perquè cada municipi i cada destinació es pugui comparar amb si mateixa i amb la resta. A partir d'aquesta situació, que ells sí que podran obtenir una informació completa de la seva situació 2016-2017, doncs aquí poden prendre decisions estratègiques de cara a vincular estratègies de turisme intel·ligent en el seu futur. Una de les conclusions a les quals han arribat els investigadors és que no hi ha un perfil únic de turista digital. La majoria, però, fan servir únicament el dispositiu mòbil a l'hora de viatjar i tenen un domini perfecte de la tecnologia digital. La meitat no perceben com un risc els sistemes de localització que permeten tenir un major control sobre els moviments de la persona i saber on està en tot moment. I una altra constatació: el turisme respon a un fet col·lectiu, social, i les xarxes socials tenen una força considerable en l'experiència turística, tanta que molts viatgers es converteixen en prescriptors i les seves recomanacions són seguides. Pel que fa als municipis i empresaris, l'estudi estableix que encara hi ha pobles sense cobertura òptima d'internet i que, de fet, molts empresaris, sobretot els de turisme rural, ho perceben com un punt a favor dels seus negocis.
En definitiva, actualment falta una acció estratègica de les destinacions de turisme intel·ligent i en els pròxims 5 o 10 anys, segons els experts, s'hauria de veure una transformació gradual d'aquests municipis si no es vol que el concepte de destinació turística intel·ligent quedi només en una moda passatgera.